Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Nova etapa de pressupostos municipals a Gandia amb una amortització obligada del deute local. Tot preparat en Gandia per a rebre Melchor, Gaspar i Baltasar. 101 milions d'euros, el que representa un increment de 5,5 milions d'euros respecte a l'anterior pressupost municipal, amb quasi un 23% més d'ingressos procedents de l'Estat, que suposa un extra de 5 milions d'euros. Estos són, a grans trets, els números que aporten els nous comptes locals per a l'exercici de 2024. I tot això amb l'aixeta oberta del trasbassament de fons europeus Next Generation i de la col·laboració públic-privada, que destinarà a Gandia 105 milions d'euros. A pesar que l'amortització del deute, amb més de 8 milions d'euros per enguany, suposa un pes molt important per als comptes públics, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ha demostrat que la quadratura del cercle és possible i ha centrat la seva explicació en el nou pressupost amb un increment de partides tan destacades com la d'infraestructures esportives, amb el 12,5% d'augment, la pujada del 8,15% per als serveis bàsics o el 8,8% per a les àrees associades a cultura. La carència en els comptes municipals i que hem d'anar ja a les amortitzacions obligades de deute elevades. Són 8,5 milions d'euros d'amortització de deute, 8,5 milions menys de deute que anem a pagar enguany. Amb això farem que l'endeutament a la nostra ciutat s'hagi reduït en la no gens menyspreable xifra de 94 milions d'euros, 94 milions d'euros des de 2015, és a dir, un 27,1% menys de deute municipal. Amb el pagament d'enguany ja haurem tornat quasi el 40% de l'import necessari per a entrar en el que se diu marc legal d'endeutament, que com sabeu és del 110% sobre els ingressos corrents. La primera tinent d'alcalde, la nacionalista Alicia Izquierdo, ha donat compte de la major inversió pressupostària per al manteniment i conservació dels espais verds, que pràcticament es duplica respecte a anteriors comptes. Izquierdo ha ressaltat els 250.000 euros que es dedicaran a la contractació pública inclusiva, que no és una altra cosa que donar cabuda a llocs de treball a persones amb diversitat funcional. D'altra banda, es dediquen 300.000 euros per a la gestió de l'anella verda, amb una contracta específica. En esta partida, un pressupost de 250.000 euros a un nou sistema de contractació pública inclusiva, que fins ara no havien fet i que la llei de contractació pública ja ha començat a recomanar que els ajuntaments facin. Nosaltres en aquest cas hem sigut una de les primeres ciutats de la grandària de Gandia, pràcticament són les grans capitals de tot l'estat espanyol estaven fent-les, en portar a terme un sistema de contractació pública inclusiva. És un instrument que el que busca és generar ocupació des de la vessant social i mediambiental. Pel que fa al titular d'Economia i Hisenda, Salvador Gregori, ha indicat que entrem en una nova generació de pressupostos, marcats en este cas per l'imperatiu legal d'amortitzar deute municipal. El socialista ha alertat que l'increment dels tipus d'interès dificultarà el pagament del deute que encara té el consistori. Que al final este és un nou paradigma financer en el sentit de que l'obligació cada vegada és més forta i això ens obliga a prendre consciència de que qualsevol despesa nova que tinga que estar, qualsevol despesa nova, pues, que el pressupost siga el menys estructural possible. El proper divendres 5 de gener, Melchor, Gaspar i Baltasar arriben a Gandia. En l'últim tram del seu viatge es pugen a un tren que està previst que arribi sobre les 17-15 hores a l'estació de Renfe. Després de saludar a totes les persones que acudisquen a rebre'ls, es dirigiran a la col·legiata per a realitzar la tradicional adoració del Jesuset. Des d'ahir es desplaçaran fins a la plaça Elíptica per iniciar el seu recorregut pels carrers de la ciutat fins a la plaça Major. Al voltant
de 450 persones acompanyaran els Reis Mags en la cavalcada del divendres. Com a novetat, ha explicat la regidora de Cultura, Balbina Cendra, es repartiran més de 650 quilos de caramels sense gluten. Segons ha afegit Juanjo Fallà, tècnic del departament, la cavalcada es dividirà en tres blocs. La primera part recrearà elements de la vida quotidiana de l'època i en la qual també apareixerà l'escena del naixement de Jesús. La segona part se centrarà en els regals que després de la cavalcada es repartiran als xiquets i xiquetes de Gandia. L'últim bloc estarà protagonitzat pels tres Reis Mags, cadascú amb la seva estructura pròpia. Recorden, podran seguir esta cavalcada en directe des de Telesafor a partir de les 10:15 hores. L'Hospital de Gandia ha adquirit nous equips per a la realització de proves de cardiologia que evitaran desplaçaments als pacients, que anteriorment havien de realitzar-se en centres hospitalaris de referència, evitant a més les llistes d'espera. Així doncs, s'han incorporat un ecocardiògraf de gamma alta, un ergoespiròmetre i 10 aparells de monitorissatge continu d'electrocardiograma. L'ergoespiròmetre s'utilitza per a realitzar proves d'esforç per al diagnòstic de pacients amb cardiopatia isquèmica, familiarment coneguda com a angina de pit, guiar el tractament després de l'infart de miocardi, a més d'avaluar pacients amb símptomes durant l'esforç, entre altres usos. En el cas del nou equip per a realitzar ecocardiografies, a més de realitzar el procediment estàndard, permet la realització de més proves mèdiques. Al marge d'esta millora dels equips, enguany s'ha incorporat a la sessió una infermera experta en insuficiència cardíaca. Esta incorporació forma part del Pla del Departament de Salut per a instaurar una ruta assistencial que atenga pacients amb insuficiència cardíaca avançada que precisen de controls més estrets. Gràcies a això, s'ha aconseguit ja evitar un nombre important d'ingressos, a més d'educar a pacients i familiars en l'autocura i alertar quan estan començant amb una descompensació. Palma de Gandia continua a l'espera d'ajudes econòmiques que li permeten subministrar-se d'aigua potable, un recurs que no tenen des d'octubre. La solució a esta situació passa per construir una infraestructura hidràulica que permeta transportar aigua potable des d'un pou de Vilallonga, que és competència de la Mancomunitat de Municipis de la Safor. Una vegada adherits a este sistema en alta de subministrament d'aigua potable, des del consistori de Palma de Gandia han enviat a la Diputació de València i a la Generalitat Valenciana el projecte amb tots els detalls necessaris per construir la canalització. A finals de novembre, la Diputació es va comprometre a ajudar el municipi econòmicament, però segons explica l'alcaldessa de la localitat, Paula Femenia, els pressupostos de 2024 de l'entitat provincial no contemplen cap partida destinada a este fi. Davant la situació, la Corporació Municipal va acordar durant l'últim plenari extraordinari utilitzar 100.000 euros del romanent de tresoreria per poder continuar repartint garrafes d'aigua al veïnat, tot a l'espera de que l'ajuda econòmica que els permeta recuperar l'aigua potable arribi prompte. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La Sant Silvestre de Gandia s'ha disputat un any més amb un grandíssim èxit tant de participació com de recaudació i organització. I és que el Club de Córrer el Garbí, una vegada més, ha aconseguit que més de 500 persones participaren en la cursa més divertida i més amena de tot l'any, com diuen els propis organitzadors. Es van arreplegar al voltant de 300 quilos de menjar que van dirigits al menjador social i a Creu Roja, i també s'han entregat 413 euros dirigits a la campanya de Nadal i Reis de Ràdio Gandia en favor del preventori Nuestra Senyora de l'Amparo del Real de Gandia. Van participar equips esportius, famílies, grups d'amics, tant majors com menuts. I en lo purament esportiu va vèncer en categoria masculina Gerai Marchand del Club Atletisme Gandia el PSA, i en categoria femenina Pili Vázquez del Club Atletisme Saforte. I que en la vessant més social, també en la de les disfresses, van vèncer a nivell individual l'avi, la xiqueta Partitura de Música, i també Caputxeta Roja amb el seu Job. I en categoria dels col·lectius, tant la Cucanya com els Dragons i també les xiquetes de la Grossa de Nadal van ser les disfresses millor puntuades per el jurat del Club de Córrer el Garbí.
Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandía, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.